Avui vinc a parlar-vos d'un dels llibres que probablement és dels que tenia més ganes de llegir aquest any. I es tracta de Hamnet. Aquesta és la versió anglesa, que és la primera que jo vaig veure i la primera que em va cridar l'atenció, perquè la veritat és que m'encanta la coberta que té. I tal com la vaig veure, vaig pensar, tant de bo que m'interessi la sinopsi d'aquest llibre, perquè és tan xulo que el vull tenir. I mira, sí, vaig començar a veure ressenyes per la xarxa i la veritat és que em van entrar moltíssimes ganes de llegir-lo. Avui, doncs, parlem de Hamnet, un llibre que va sobre Shakespeare, però no. Va, comencem. De dir que no he llegit cap, repeteixo, cap obra de William Shakespeare. És un etern pendent que tinc, perquè suposo que és una mica coses de lectors, agafar-li respecte o por a un determinat autor o a un determinat llibre, pensar que no estaràs a l'alçada com a lector, que no entendràs tot el seu significat, que se t'escaparà alguna cosa, que se't farà llarg, que se't farà pesat, i mils i mils i mils d'etcèteres que fan que et freni doncs això, llegir un determinat llibre o enfrontar-te amb un determinat autor. La veritat és que després d'haver llegit Hamnet m'han entrat moltes i moltes ganes. I mira que fins i tot ni se l'anomena aquí, a William Shakespeare, amb aquest nom. Però al final el que fa aquí O'Farrell, amb les poques coses que se saben realment de William Shakespeare, doncs alguna signatura, algun testament, algun registre de l'època. Ella agafa tota aquesta informació, com ja l'havien agafat anteriorment altres historiadors i n'havien fet les seves interpretacions, doncs Maggie O'Farrell fa la seva pròpia interpretació de totes les dades contrastades, de les poques dades contrastades que es tenen de William Shakespeare, i es fa tot un seguit de preguntes per crear a partir d'aquí una història. Ara bé, en aquesta història la protagonista total i absoluta és Agnes, o Anne Hathaway, la dona de William Shakespeare. Una de les coses que he pensat mentre llegia Hamnet és que cal entrar en el llibre sense estar-se preguntant constantment què és i què no és veritat a la història. És cert, tal com us deia abans, doncs que hi ha molt poques coses que se sàpiguen de William Shakespeare, que els historiadors han fet les seves interpretacions a la seva manera, però que al final la història que explica Hamnet és una història d'amor, és una història de dol, és una història sobre la maternitat i sobre com una persona pot triomfar sempre i quan tingui algú que li doni suport i cregui en ella. Al final, perquè William Shakespeare pogués triomfar a Londres, crec que és un bon punt de partida pensar que algú havia d'estar a Stratford fent-se càrrec doncs, dels seus fills, fent-se càrrec de la casa, i és cert que estem parlant del segle XVII, per tant, està molt clar que fins i tot si ell no se n'hagués anat a Londres i se n'hagués quedat a Stratford, qui hagués suportat tot aquest pes hagués estat igualment l'Agnes. Però m'agrada aquesta volta que li fa Maggie O'Farrell a pensar, sí, d'acord, el lloc de la dona al segle XVII era estar-se a casa seva, però anem a suposar que l'Agnes va ser el detonant que va aconseguir que William Shakespeare es convertís en el William Shakespeare que nosaltres coneixem avui en dia. L'Agnes d'aquesta novel·la és una dona amb una gran sensibilitat, molt connectada amb la natura, molt connectada amb les seves emocions, que sap veure en les persones fins i tot allò que ni elles mateixes poden veure de si mateixes. I crec que dotant-la d'aquestes qualitats la fa un contrapunt perfecte del seu marit, que estava totalment desconnectat dels seus desitjos i de les seves necessitats fins que la coneix. La història comença en el moment en el que una de les filles de l'Agnes comença a tenir els primers símptomes de la pesta negra. La filla malalta, la Judit, té un germà bessó que es diu Hamnet, i veure com la seva germana es comença a posar malalta afectarà molt profundament el Hamnet, i de retruc
i a poc a tota la família. La història se'ns explica anant endavant i enrere, coneixem l'Agnès abans de casar-se, coneixem el marit de l'Agnès abans de conèixer-la amb ella, som testimonis de per què l'Agnès decideix casar-se amb ell i, com us deia, hi ha moltes llicències que s'ha pres Maggie O'Farrell que m'han agradat moltíssim perquè acaben convertint Agnès en la raó principal de que William Shakespeare s'acabi convertint en la figura que és. Trobem, per exemple, que una de les interpretacions que s'ha fet i que potser és la més extesa és que William Shakespeare se'n va anar a Londres perquè no suportava estar casat amb Agnès, no suportava la vida de família i que per això ell va agafar i va marxar. La història que ens pot explicar aquí Maggie O'Farrell no pot ser més diferent i trobar aquests motius pels quals una persona pot deixar la seva família i anar-se'n a Londres i explicar-los també com els explica Maggie O'Farrell en aquest llibre és una de les parts que més he gaudit de la història. Us deia que és una novel·la que parla sobre el dol, que parla de l'amor, que parla de la maternitat i una de les coses que més m'ha frapat ha estat la por que crec que tenim tots els pares des del moment en el que som conscients que serem pares a que passi alguna cosa als nostres fills. I crec que aquest sentiment aquí el retrata molt bé la Maggie O'Farrell a través de l'Agnès perquè realment entens perfectament moltes de les decisions que pren Agnès pensant en els seus fills. Per mi la lectura de Hamlet ha tingut moments molt emocionants, ha tingut moments molt durs, trobo que té un final perfecte per la per tota la història que explica i crec que és molt recomanable. Tant si has llegit alguna cosa més de l'autora com si no, l'estil que té Maggie O'Farrell és molt detallista, és molt descriptiu, passa molt bé, però a part la història evoluciona, la trama avança i no tens la sensació d'estar aturat enlloc, no? Sempre passen coses, sempre se t'està explicant, sempre se t'està donant alguna informació. Com us deia, jo no he llegit res de William Shakespeare, però després d'haver llegit Hamlet, ja tinc aquí preparat per llegir Hamlet, que com a pista us diré que Hamlet i Hamlet en aquesta època eren considerats el mateix nom. Que jo estigui disposada a provar de llegir Hamlet té molt de mèrit perquè a part de que William Shakespeare em fa molt respecte, no sóc gens de llegir teatre. Unir la por a un autor amb un gènere que no acostuma a estar dintre de les meves eleccions, diguéssim que és sortir de la zona de confort però anar-me'n com molts quilòmetres cap allà. Així que això pot sortir super super bé, que crec que serà el cas, pot sortir malament, que en tot cas ja vindré aquí a explicar-vos-ho. El que sí que em fa l'efecte és que després d'haver llegit Hamlet, per mi, la història de William Shakespeare sempre anirà lligada a la interpretació que ens ha volgut fer Maggie O'Farrell en aquesta obra. M'agrada pensar que les coses van passar com Maggie O'Farrell se les ha imaginat. M'agrada pensar que William Shakespeare va tenir aquesta persona darrere que va fer, que va contribuir a que ell fos la persona que és avui en dia reconeguda per tothom, la figura que és avui en dia. I m'agrada pensar que totes les interpretacions que s'havien fet fins ara de la vida de William Shakespeare estan equivocades. La meva interpretació és aquesta. La meva interpretació és que William Shakespeare estimava moltíssim Agnès Hathaway i que la vida els va portar a prendre unes determinades decisions i que aquestes decisions són les que Maggie O'Farrell ha creat per ells. Fins aquí la meva mini ressenya de Hamlet. És una lectura que he gaudit moltíssim. M'agradarà saber si vosaltres també l'heu llegit i què en penseu. La veritat és que trobo que és una obra que dona molt per l'anàlisi posterior, per parlar-ho, per comentar-ho i per tant m'agradaria saber quines sensacions us ha deixat a vosaltres Hamlet, si heu llegit Shakespeare, si heu llegit Hamlet, que està íntimament relacionat amb aquesta obra, què us ha semblat i això és tot. Gràcies de nou per ser aquí com cada setmana i si us ve de gust ens veiem la setmana que ve. Adeu!